Benvinguts, bon dia i benvinguts al Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada del Departament de Justícia, que té el plaer de poder comptar amb aquesta jornada i poder participar d'alguna manera en la mateixa, amb motiu, no?, per dir el títol fidelment, aquesta tercera jornada sobre el dret d'asil, i en aquest cas doncs, per motius d'orientació sexual i identitat de gènere, en la qual tindreu la possibilitat de copsar doncs, realment situacions frapants. La situació d'asil per si mateixa ja és una situació complexa i podríem dir que també no, que té un punt de precarietat important en quant a l'ésser humà, però si en aquest cas li afegim l'element no, del que és l'orientació sexual i l'identitat de gènere, segurament la situació encara s'agreuja més. No? Jo em disculpareu, però mentre no s'inventin els hologrames per poder fer presentacions, els que tenim aquestes responsabilitats a vegades trobem situacions una mica bueno, incòmodes, en el sentit que jo a les 10 tinc que estar mullet i us hauré de deixar, em limitaré a fer una ràpida presentació dels companys de taula, desitjar-vos bona jornada, evidentment, i tindré doncs, el mal gest envers a vosaltres i els ponents de marxar abans d'hora, cosa per la qual em disculpo. Com deia, doncs, en una primera taula de presentació, avui contem amb el senyor Jordi López, membre del patronat de la Fundació AXAR, amb la Maria Gas, també de la directora del Departament de Feministes i el col·lectiu LGTBI a l'Ajuntament de Barcelona, i la Teresa Maria Pitar, doncs, presidenta de l'Institut Català de les Dones del Departament de la Presidència de la Generalitat de Catalunya. Aquesta jornada, no m'ho volia marxar sense dir-ho, fer referència, és gràcies a la col·laboració d'aquestes institucions, tant la Fundació AXAR com el Col·legi de Penal Internacional d'Advocats, així com el propi Col·legi d'Advocats de Barcelona i el que és l'Ajuntament de Barcelona i el Departament de la Presidència a través de l'Institut Català de les Dones, a les quals, evidentment, no puc més que agrair aquest tipus d'iniciativa. Sense més preàmbul, doncs, donaria la paraula als meus companys, al senyor Cid, de taula, que us adreci unes paraules, com deia, i bona jornada i disculpeu la fugida que faig. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Director, crec que em toca començar a mi. Us donar també la benvinguda. Parlo en nom de la Fundació AXAR. Pels que no coneixeu, la Fundació AXAR és una fundació petita que fa temps que existeix. És una fundació molt orientada a tot el tema d'asil i de refugi i la seva activitat és bàsicament donar orientació, assistència i assessorament jurídic a les persones que arriben a casa nostra i que es troben en una situació de demanar protecció internacional i asil i refugi. A través d'una sèrie d'activitats, entre les quals hi ha un conveni amb l'Ajuntament de Barcelona per atendre les persones en el punt d'entrada, és a dir, en els llocs de frontera, es fa aquest tipus d'assistència i a la vegada, primer, quan això era un petit problema, doncs amb això fèiem, a mesura que el problema és un problema no només de la Fundació AXAR, sinó de la nostra societat, s'han anat ampliant les activitats i bàsicament s'ha obert una activitat de donar suport als professionals que fan aquest tipus d'atenció i a la vegada també, en la mesura que podem, sensibilitzar la nostra societat sobre aquest nou problema social que és el tema de la protecció internacional, l'asil i el refugi. Fa el 2013 vam començar una activitat que era uns seminaris al moment que vam ser conscients que dintre de la gent que venia a demanar protecció o asil i refugi hi havia persones que venien per temes d'identitat, gènere i temes d'orientació sexual. Era un dels motius que, per les quals la gent venia aquí a demanar l'emparament, es va fer dos, en 2013-2015, com a fundació vam plantejar aquí a l'escola aquest tipus d'activitat, de dir, home, seria bo fer un seminari de forma estable amb professionals per parlar d'aquestes qüestions, i es va començar a fer aquests dos seminaris, bàsicament que anaven orientats a donar recursos als professionals sobre els casos de persones que demanaven dret a la protecció, asil i refugi per raons d'orientació sexual, identitat de gènere, bàsicament a la gent del col·lectiu de LGTBI. I aleshores amb això vam fer dos seminaris bianuals per tractar aquest tema.
Al moment de plantejar que la iniciativa d'aquest any, la idea va ser no agafar tot l'abast que havíem fet en els dos anteriors i centrar-nos en un tema que havíem també vist que en aquests moments formava part de moltes de les peticions de la gent que venia aquí a casa nostra, i era la gent que venia per raons d'assetjament, tràfic, persecució, simplement pel fet de ser dona. I que consideràvem que aquest tema, el tema de petició d'asil per motiu de gènere, tenia prou entitat per dedicar-hi una jornada a reflexionar què podem fer nosaltres des de la nostra realitat. Vam tornar a parlar amb el Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada si ens podien tornar a ser acollidors i associats en aquesta iniciativa, igual amb el Col·legi d'Advocats Penal Internacional i amb l'Ajuntament de Barcelona, perquè creiem que podíem entre tots, sumant els nostres esforços, fer possible aquesta activitat. El resultat d'això és aquesta sessió, aquest espai de reflexió entre persones que esteu preocupades, vinculades, interessades en aquest tema. És una realitat que anys enrere pensàvem que no era pensable, ara és una realitat ben evident, que moltes de les persones que poden venir aquí a casa nostra fugint d'una situació de persecució és simplement i és amb motiu de la seva condició de ser una dona. Llavors, volem agrair la col·laboració que hem tingut al centre, al Col·legi d'Advocats, també a l'Ajuntament de Barcelona, a l'Institut Català de les Dones, en nom d'ell hi ha la Teresa, i agrair la participació dels ponents que parlaran i dels que assistiu, perquè entre tots, sumant el que sabem, les experiències que hagin pogut tenir, segur que podrem elaborar una bona feina molt útil per fer possible que aquestes situacions, si és que segueixen passant, puguin ser no realment una xacra per a les persones que les pateixen, sinó un motiu per sortir-ne el més ràpidament possible. I ara em sembla que toca a tu. Hola, bon dia. Primer, agrair la invitació de la Fundació ACSAR. Simplement recordar que l'associació ACSAR va ser la primera entitat a Espanya en abordar el tema del refugi ja als anys 70 i va ser una de les entitats fundadores del SAIER als anys 89. Reconeixo, no?, i fer una salutació, perquè realment la història del refugi a Catalunya no hagués estat possible sense l'associació ACSAR. I apuntar, no?, a nivell d'anècdota, però que crec que és un detall molt significatiu, no?, que els primers expedients de la història del refugi a Catalunya pertanyen a la Fundació ACSAR i estan dipositats a l'Arxiu Nacional de Catalunya a nivell simbòlic, no? Això crec que diu molt de la vostra feina i del recorregut que heu tingut fins ara. En general, ja concretant amb la jornada d'avui, per l'Ajuntament de Barcelona i per la regidoria que represento, feminismes i LGTBI, el tema de dona i de discriminacions és un tema cabdal amb les polítiques municipals. I la demostració també d'això és que en un any i mig del mandat del nou govern ja disposem de tots els plans estratègics que abordaran la situació de la dona a la ciutat de Barcelona, però també a nivell més global, no? Nosaltres ja, l'Ajuntament de Barcelona ha elaborat un pla de justícia de gènere fins a l'any 2008, ha elaborat una estratègia contra la feminització de la pobresa, un pla de transversalitat de gènere per a que totes les polítiques municipals tinguin aquest vector a nivell transversal, un pla per la diversitat sexual i de gènere que aborda el tema del refugi per temes d'orientació sexual o de gènere també, i una mesura de govern per la salut sexual i reproductiva. I, evidentment, la resposta al títol de la jornada, no?, de quina és la situació de la dona als països d'origen, de trànsit i de destinació, és òbvia, no? La situació de la dona al món en general és de desigualtat i de discriminació a tot arreu. No és igual a tot arreu i li respon a unes desigualtats estructurals, no?, que situen a la dona amb una inferioritat i capacitats de recursos i d'accés als seus drets. No podem dir que això sigui igual aquí, que en els països on les situacions són d'extrema vulnerabilitat, però són iguals a tot arreu, no? I responen, diguem-ne, a un sistema patriarcal que situa les dones com a subjectes que no poden arribar a exercir els seus drets.
Això és especialment greu en aquests països que tenen aquests problemes estructurals més greus i és la causa darrera que la majoria de les persones que estan traficades avui en dia, gairebé el 80%, són dones i nenes. Es calcula i no hi ha xifres objectives, tot són xifres orientatives i aquesta és una de les grans mancances d'aquesta xacra. Se calcula que a Espanya hi ha unes 40.000 persones, ara víctimes de tràfic. I el fet de la quantitat de nenes i dones va incrementant. També a Barcelona tenim aquesta situació, no? Ho comentàvem a l'inici. A Barcelona disposem de la unitat de tràfic, malgrat una ciutat, les ciutats en general no tenen competències ni en tema de refugi ni en temes de tràfic, les ciutats sí que són, diguem-ne, l'espai local on acaben impactant aquests fenòmens de nivell global, no? Els trobem als carrers i, per tant, els ajuntaments, perquè estem parlant de persones i al final no estem parlant de números, malgrat que al final sempre l'abordatge és parlem de quantitats, i malgrat aquesta competència dels estats, moltes ciutats, no només Barcelona, no? Leipzig, Gant, Lampedusa, s'han compromès a fer plans d'acollida i de solidaritat amb aquestes persones. Barcelona també, de fet ja fa molts anys es va iniciar amb el SAIR, que és la porta d'entrada al dispositiu de refugi de l'Ajuntament. I també recentment, aquest 2006, s'ha creat la unitat contra el tràfic de persones amb finalitat d'explotació sexual. Però Barcelona fa ja 10 anys que està treballant amb els temes del treball sexual a nivell de l'atenció social al carrer, diguem-ne, a dones que exerceixen la prostitució a la via pública, i això ens ha permès anar aprenent, anar tenint una mirada i anar cada vegada copsant més quina és aquesta situació i poder diferenciar quines són aquelles dones que poden exercir el treball sexual de forma voluntària, o sigui, el voluntarisme sempre és entre cometes, hi ha molts nivells de voluntarisme, però i d'aquelles que realment estan forçades i són víctimes de tràfic. I podem dir que avui en dia a Barcelona hi ha un número important de dones que estan en aquesta situació. És per això que com a administració, i malgrat no tenir competències i tenir recursos escassos, sí que hem vist que teníem un potencial de crear unes estructures de coordinació, i és això el que hem fet aquest any, una taula de coordinació interinstitucional on seiem els principals actors implicats en això. No? I a aquesta taula està el propi CDE, està la delegació del govern, estan tots els cossos policials, estan les entitats del sector que treballen amb el tema, SICAR, està Genera, està PIB, està la Fiscalia i la Magistratura. Volem amb aquesta taula ser un punt de coordinació de totes aquestes polítiques. Estem diagnosticant quines són els errors del sistema, quines són aquelles contradiccions, i intentem millorar dins del possible, perquè és un fenomen molt complex. Vull dir, estem parlant, perquè suposo que ja sabeu, però del segon negoci més lucratiu del món, el tràfic de persones, després del tràfic de drogues, ha passat per davant del tràfic d'armes. Per tant, a ningú se li escapa que un ajuntament no pot fer res sol. No? És un tema de voluntats, de valentia i d'anar tots a una, no? en aquest tema. Per acabar només, i també una mica per posar també preguntes sobre la taula, agafant dades del SAIR, vull dir, tenim la memòria del SAIR, sabem quin és el perfil, no?, de les persones que demanen refugi a Barcelona. L'any 2016 les darreres dades són sobretot ucraïneses, malgrat ha baixat una mica respecte a l'any anterior. El segon col·lectiu són persones originàries de Venezuela, que ha incrementat molt, moltíssim en el darrer any, s'ha situat en segon nivell, i en tercer nivell, Pakistà. El perfil són persones adultes entre 18 i 35 anys i hi ha un 18% de menors que també s'està incrementant molt, sempre venen acompanyats perquè les persones que demanen refugi solen ser famílies senceres. Però quan mirem el gènere és el que sobta, no? El gènere està fortament masculinitzat, un 60% davant un 40%. Si estem parlant que les dones són el col·lectiu més discriminat, si són les principals víctimes de tràfic, per què no ens estan arribant els mecanismes d'asil que podrien, diguem-ne, fer-los una miqueta més guanyadores dels seus drets, no? Donar-les certa capacitat de tornar a ser o de començar a ser constructores de la seva vida. Hem de posar una mica en qüestió tot el sistema, no? Com podem també fer que accedeixin a aquests mecanismes d'asil i després també fer una mirada molt crítica al sistema. Jo coneixo més tot el que és el tema de tràfic, el tema dels judicis, el tema de com
de les contradiccions que tenen aquest sistema des que una dona és capaç de desvincular-se d'una xarxa fins que fa un judici, fins que surten la sentència. I realment, si aquí ja esteu advocats a la sala, si sou persones que podeu arribar a tenir alguna judicatura, us demano, si us plau, formació, molta sensibilitat amb el tema, perquè són fenòmens molt complexos i s'ha de conèixer molt quina és l'idiosincràsia i quines són aquestes situacions. He vist que a la tarda estan els companys de SICAR, Mossos d'Esquadra, formen part de la taula interinstitucional i tenen un coneixement molt detallat del tema i crec que podrà ser molt enriquidor per tots i totes vosaltres. Moltes gràcies. I ara té la paraula la Teresa Maria Pitarch. Bon dia a tothom. Jordi López, patró de la Fundació AXAR, Maria Gas, directora del Departament de Feminismes LGTBI de l'Ajuntament de Barcelona. Persones aquí presents, primer de tot, deixeu-me que agraeixi a la Fundació AXAR i a totes les persones que en formen part el treball que fan dia rere dia, perquè és un treball imprescindible. Gràcies per ser l'altaveu de veus silenciades, de veus de dones refugiades, però gràcies també per generar aquesta reflexió i aquest debat que es durà a terme avui en aquesta jornada i que posarà de manifest una realitat que pensem que encara està massa oculta. Compartir aquests moments, aquest espai, és una oportunitat i és una oportunitat per aproximar-nos a la realitat d'aquestes dones refugiades. Malgrat que la tasca és gegantina, dic jo, és una tasca descomunal, desmesurable, la que s'ha de fer, és important que la societat civil i les institucions anem de la mà perquè aquesta feina s'ho mereix. En primer lloc, dir-vos que l'Estatut d'Autonomia de Catalunya ens otorga competències a l'Institut Català de les Dones en l'àmbit d'acollida de migrants i de polítiques d'acomodació de la diversitat cultural. Ens parla aquest Estatut d'igualtat d'oportunitats, de plena acomodació i de la participació en especial, diria jo, entre parèntesis, de les dones en assumptes públics. I Catalunya, també us he de dir que és un país històricament destí de migracions, no és d'ara, ha estat tota la vida un país destí de migracions. I Catalunya també s'ha anat construint a poc amb les aportacions de diverses tradicions i cultures. Cultures que han trobat una bona acollida sempre al nostre país. I aquestes paraules que us estic dient no són paraules meves, són paraules del preàmbul de l'Estatut. Per què us dic això? Perquè és important situar-nos i saber que des de sempre, tradicionalment, Catalunya ha sabut processar aquesta diversitat. Diversitat de gent, diversitat cultural, a través d'espais cívics que sempre han existit i que eren el punt de trobada de totes aquestes persones. Aquesta és la riquesa de la nostra societat civil. És la base de la nostra política d'integració, aquesta base cívica i de respecte a la diversitat. No obstant això, també us he de dir, hem de comentar, que si alguna cosa tenim en comú, tant els països emissors de migrants com nosaltres, és el fet de que hi ha una persistència en determinats àmbits, però que són molts, els àmbits econòmics, els socials, els culturals, la persistència d'un tractament discriminatori cap a les dones. I això és real, tant en uns països com en els altres. I també, si és cert que el nostre dret civil català sempre ha sigut un dret molt igualitari, doncs les dinàmiques socials han contribuït a fer aquesta diferència, aquesta discriminació, especialment cap a les dones. Des del Govern de la Generalitat i des de l'Institut Català de les Dones, què tenim clar? Doncs que volem que les polítiques d'acollida de persones migrants tinguin en compte sempre la perspectiva de gènere. I d'altra banda, també volem potenciar i fer visibles aquests sabers i aquestes aportacions específiques de les dones migrants. És per això, en primer lloc, que l'Institut Català de les Dones participa, com molts de vosaltres ja sabeu, en el disseny de les diferents actuacions del Pla de Migració i Ciutadania 2017-2020.
Amb quina finalitat? Doncs amb la que us deia, que incorporin aquesta perspectiva de gènere en tot el pla i que responguin a uns mandats de la nostra llei d'igualtat. Una llei d'igualtat que després us comentaré breument, que és una llei molt avançada també. Accions que contempla la llei, com són el suport a la participació social de les dones migrades a través de les subvencions, accions de visibilització de les dones migrades i promoció del seu apoderament, estratègies i accions per detectar la violència masclista, sobretot entre dones joves migrades, protocol de prevenció de la mutilació genital femenina aquí, en el nostre país, el pla contra matrimonis forçats, que col·laborem amb el govern de Flandes i sobretot actuem en matrimonis forçats a Moçambic, però sobretot molt important, perquè la llei també recull un parell d'accions que avui es tractaran durant tota la jornada, que són el recolzament a les dones víctimes de violència masclista que han sol·licitat refugi i els hi ha estat denegat. I d'altra banda, la capacitació de la perspectiva de gènere dels professionals que tracten aquests temes d'acollida. Jo crec que són dues accions molt importants i són dos mandats legals que hem d'anar desenvolupant d'una manera, diria jo, àgil. Tot amb això, sí que he de fer menció a un tema que ens preocupa especialment des de l'Institut Català de les Dones, que és el tema del tràfic de dones a les que s'enganya la majoria de les vegades amb promeses de treball digne, diuen treball digne, per després acabar exercint la prostitució. Què fomenta això? Doncs la realitat de la mobilitat d'aquestes migracions fomenta l'aparició d'aquest tipus de violència, perquè el tràfic de dones no deixa de ser un tipus de violència. I en aquests casos de dones migrades, dones refugiades, jo sempre dic que són tres vegades víctimes, perquè són víctimes en el seu país d'origen, per les condicions i moltes vegades per la cultura que les envolta, són víctimes durant el trànsit, perquè en aquest cas pateixen violències, la majoria de violències són agressions sexuals, abusos, violacions, violències masclistes, i després víctimes en el país d'acollida, perquè normalment venen acompanyades d'una situació de pobresa i d'una invisibilitat, no?, que no les permet doncs participar d'aquesta manera activa a vegades en les nostres polítiques. I aquí a Catalunya per això tenim una llei, la llei 5/2008, que és la llei per erradicar la violència masclista, és una llei civil, és una llei de drets i aquesta sí que és una llei molt avançada. És una llei que diu que hem de procurar sempre detectar els casos de violència masclista, però especialment aquells casos que queden invisibles, com us deia, invisibles per la societat i que poden impedir l'accés de les dones a tots els recursos que tenim aquí a Catalunya. I la mateixa llei contempla la immigració com una de les situacions específiques en les quals es pot donar violència i, a més, que aquesta violència quedi oculta i aquestes dones ho tinguin molt difícil per accedir a tota la xarxa de recursos que tenim i a la prestació dels serveis i de l'ajuda necessària. La nostra llei, us deia, és avançada, és potent, perquè qualsevol dona té accés a tots els drets recollits, a tots els serveis i a totes les prestacions que recull la llei, però a més també als seus fills i filles, independentment que siguin dones nacionals, que visquin aquí o que estiguin en una situació administrativa irregular. Què vol dir? Doncs el que generalment comentem, que siguin dones que no tenen papers. I això significa que poden accedir en igualtat de condicions totes les dones que estiguin aquí a Catalunya. I a més poden accedir als diferents circuits que l'ICD lidera a tot el territori, perquè com ja sabeu tenim protocols i circuits a tot el territori de Catalunya. Recordem també que a diferència de la llei de l'Estat, i és important, la nostra llei contempla diferents tipus de violència masclista. A l'Estat haureu escoltat moltes vegades que es parla de violència de gènere, violència de gènere en parella. Doncs aquí també abordem la violència de gènere a la família, a l'àmbit laboral i a l'àmbit comunitari. I quan parlem de l'àmbit comunitari ens estem referint al tràfic i explotació de dones
i de nenes amb finalitat de prostitució, a la mutilació genital femenina, als matrimonis forçats, però també a la violència derivada de conflictes armats. D'altra banda, com us deia, per completar aquesta llei de violència, per erradicar la violència, tenim la llei 17/2015, que aquesta llei contempla també tot el que és cooperació al desenvolupament i, en segon lloc, el foment de la pau. I cal destacar d'aquesta llei un article especial que fa referència al tràfic d'éssers humans, que ens diu que hem de crear programes des del govern per a les dones que estan víctimes o han estat víctimes de tràfic i explotació sexual, però a més hem de realitzar un tractament integral perquè cap dona pugui ser obligada a prostituir-se, per reforçar la persecució del proxenetisme, per erradicar l'explotació sexual i infantil, per afavorir la reinserció social de les dones víctimes de tràfic o explotació sexual. I això, us deia, va dirigit a tot l'univers de dones que estan residint a Catalunya. El tràfic d'éssers humans és una de les infraccions penals més greus en tot el món. És una forma d'esclavitud que afecta a dones, que afecta a persones menors d'edat i sobretot a persones estrangeres en situació administrativa irregular. El govern de la Generalitat va firmar el 2013 un protocol català de protecció de les víctimes de tràfic d'éssers humans, en el qual contemplem una fase preventiva i una fase de recuperació i reparació de víctimes del tràfic. Ja per acabar, només dir-vos que amb aquesta finalitat, amb la finalitat de contribuir a millorar aquestes polítiques, a millorar tots els serveis i totes les actuacions que puguem fer, acabem de crear l'Observatori de la Igualtat de Gènere, un observatori escrit a l'Institut Català de les Dones, que és un òrgan assessor del govern i, a més, és l'òrgan encarregat de garantir que es compleixin tots aquests mandats que estableix la nostra llei. Què farà aquest òrgan? Doncs elaborarà estudis per proposar al govern estratègies en aquesta matèria, elaborarà indicadors perquè tot allò que no es mesura no existeix i necessitem dades i necessitem saber on estan aquestes dones, on estan aquests problemes concrets, i també per facilitar eines a totes les institucions i a totes les entitats, per exemple com ACNUR, que es dediquen a lluitar contra aquests problemes. I per acabar, només dir-vos que Catalunya, el nostre país, té un repte important perquè volem continuar sent el referent en la combinació d'aquesta cohesió social i diversitat que us comentava al principi, però no podem confondre aquesta combinació de coherència i diversitat amb la tolerància a pràctiques que són inacceptables a la nostra societat, com poden ser la violència contra les dones, els matrimonis forçats, la mutilació genital femenina o el tràfic de dones amb finalitat d'explotació. Per l'ICD i el conjunt del govern de Catalunya, les transformacions socials i culturals, associades especialment a les migracions, han de ser una oportunitat per millorar la condició de totes les dones. Moltes gràcies. Molt bé, amb aquesta intervenció de la Teresa Maria, l'anterior de la Maria i abans la meva, donem per acabar aquesta primera part i del director de l'escola, aquesta part d'inauguració de la jornada, i ara començaria la primera sessió, que és el dret d'asil i els drets humans des d'una perspectiva de gènere. Bona feina i bon treball.